Recordem que estem parlant amb Muriel Bertran, va néixer a Badalona l'11 de juliol del 76, actualment és professor de la Facultat d'Economia i Empresa de la UB i es va llicenciar en Economia per la Universitat Pompeu Fabra i diplomat en Estudis Avançats en Economia Aplicada. M'agradaria parlar també d'un altre fet que ha protagonitzat aquest polític i primer l'escoltem. Una infraestructura que s'ha amortitzat, com vostès diuen, més de 100 vegades ja. Què passa? Això ja és insultant. El que hem de deixar, el que no podem permetre és que ens prenguin més el pèl i que ara a sobre hi hagi un govern de la Generalitat que es posi sota les ordres d'Abertis i es dediqui a cobrar-li les factures impagades. A veure, Muriel Bertran, amb el tema No vull pagar, ha estat un dels protagonistes polítics que ha donat més suport en aquesta campanya. Recordem que aquest diumenge, dia 17, Solidaritat també s'ha afegit a aquest tercer no vull pagar popular, convocat pel proper a les 12 del migdia, i de fet des del seu partit s'ha promogut molt, com deia, aquesta campanya amb el hashtag a la xarxa No vull pagar, i Muriel Bertran, com sentíem aquí, va ser retingut al peatge de Vilassar de Dalt. A mi m'agradaria preguntar-li, se n'ha parlat d'aquesta mesura, hi ha llocs que se n'ha parlat més i menys, però per què creu que als ciutadans li ha costat dir prou a l'hora de pagar peatges? Perquè si calculem tots els usuaris que passen pels peatges, només un 0,9% s'han afegit a aquesta iniciativa. La gent no s'afegeix perquè els ciutadans tenen por, perquè no estan informats, perquè no hi estan d'acord, perquè no els agrada, perquè evidentment amb aquesta crisi econòmica la gent està a falta de retallades, però sembla que els ciutadans no li fan prou cas. Doncs perquè la gent és més responsable que els polítics i fins i tot que aquestes empreses concessionàries abusives i estafadores. Aquí el que ha passat és que 40.000 ciutadans, perquè estem parlant d'una xifra absoluta molt important, 40.000 ciutadans, i diuen que a final de mes acabaran sent 100.000, ja han dit no vull pagar. Evidentment, això és un acte de desobediència civil. Però 40.000 ciutadans a Catalunya som 7 milions, Sí, perfecte, però 7 milions no passen per l'autopista. No són poquets. No són poquets? No són poquets, o sigui, resulta que per les autopistes catalanes no passen els 7 milions d'habitants, però és que a més aquí hi ha una altra cosa. Aquí el que ja és un govern de la Generalitat que s'ha dedicat a intimidar, a amenaçar amb interposició de multes en aquests ciutadans. Escolti, aquí el que hi ha hagut és una utilització doncs, de gàngster de tot un govern de la Generalitat quan una empresa Abertis diu, escolta'm, aquí tinc un problema i és que cada vegada això va a més i necessito que em frenis d'una vegada per totes aquesta campanya. Hi ha un govern de la Generalitat que es dedica a fer de cobrador del FRAC, en lloc d'estar al costat dels ciutadans del nostre país, es dedica a fer de cobrador del FRAC, interposant multes per no pagar un peatge, quan això senzillament és una factura impagada. Això senzillament és una relació entre privats i, per tant, aquesta empresa Abertis que li reclami al ciutadà el que consideri oportú. Aquí no pot haver-hi un govern de la Generalitat que es dediqui a això. És com si aquí no es paga, a vostès no li paguen una factura de publicitat, aquí a ràdio... No n'hi ha publicitat, ni a Televisió Espanyola ni a Ràdio Nacional d'Espanya no tenim publicitat. En el cas que n'hi havia, no? En el cas que n'hi havia, com si aquí no s'hagués pagat una factura de publicitat i va el govern de la Generalitat i li posa una multa. Però vostè creu que el govern d'Artur Mas s'hauria de posicionar en contra de pagar aquests peatges? No, aquí el govern de la Generalitat el que hauria de fer és el que diu la llei. I el que diu la llei és que el que han de fer és posar multes quan hi ha infraccions de trànsit. No posar multes quan hi ha factures impagades. I a partir d'aquí el govern de la Generalitat el que ha de fer és deixar aquesta qüestió al marge de les multes. Si l'empresa Abertis vol reclamar les factures impagades, que ho faci, i el govern de la Generalitat el que ha de fer és solucionar el problema de fons. I el problema de fons és que aquestes autopistes s'han pagat desenes de vegades amb aquests peatges, quan aquesta empresa concessionària només tenia dret a cobrar-les una vegada, aquestes autopistes. I el problema de fons és que això és així perquè s'han allargat les concessions una vegada darrere l'altra perquè hi ha hagut la connivència entre una empresa Abertis i un govern de la Generalitat. Hi ha hagut la connivència entre un Consell d'Administració d'Abertis, on hi ha els exdirigents de Convergència i Unió, Miquel Roca i Junyent, Francesc Homs, Macià Alavedra, que són exconsellers d'Economia en alguns casos o exsecretari general de Convergència i Unió, que quan estaven exercint aquests càrrecs dins de Convergència i Unió els van allargar les concessions d'autopistes, per tant, obligant la ciutadania a pagar durant molts més anys unes autopistes que ja estaven pagades i que quan han acabat les seves funcions polítiques han estat cooptats i incorporats en aquest Consell d'Administració amb sous multimilionaris. A l'any 1998, en ple pacte del Majestic, Convergència i Unió, Partit Popular, el conseller d'Economia, Francesc Homs, actualment membre del Consell d'Administració d'Abertis, va derogar l'obligació que tenia aquesta empresa Abertis de reinvertir en la infraestructura el 50% dels beneficis que s'obtenien d'aquestes autopistes. Per tant, des d'aquell moment, la concessionària ja no té l'obligació de reinvertir en la pròpia infraestructura els beneficis que aconsegueix d'aquestes infraestructures, cosa que és absolutament escandalós. El govern de la Generalitat el que hauria d'estar fent és això. Clar, evidentment, miri, si per sortir al carrer una manifestació la gent
té el risc de que li posin una multa de 100 euros, doncs la gent no surt al carrer a una manifestació. Llavors no podem sortir dient va poca gent a les manifestacions. Home, doncs miri, clar, deixi que la gent vagi tranquil·la a les manifestacions i valorarem quina és la força real que hi ha d'aquesta mobilització. Quan va sortir a l'inici aquesta mobilització, a l'inici del tot no se sabia que hi haurien aquestes sancions. Per tant, a l'inici també va costar una mica que la ciutadania respongués. A mi m'agradaria saber, estem parlant amb el secretari general de Solidaritat, Uriel Bertran, de seguida anirem a la visió 4.0 de Vitas Camilla. Sabem que la setmana passada Solidaritat va fer votar al Parlament la nul·litat de les multes, del no vull pagar, i la gratuïtat de les autopistes, i recordem que FIU i PP ho van rebutjar. A més, fins i tot, Solidaritat ha denunciat a la Fiscalia de Felip Puig i al director del Servei Català de Trànsit pels requeriments il·legals del no vull pagar, i heu creat un fons de rescat per pagar les multes, els no vull pagar, amb una aportació inicial, és així, de 5.000 euros per evitar embargaments mentre recorren les multes? Sí, aquí el que passa és que una vegada s'acaben els recursos administratius, l'administració ja pot procedir al cobrament d'aquestes multes i fins i tot embargar la ciutadania, previ a la interposició del recurs contenciós administratiu judicial, que finalment un jutge pot revertir aquesta decisió de l'administració i deixar nul·les aquestes multes. Nosaltres el que hem fet és que, quan acabin aquests recursos administratius, poder sufragar les despeses que impliquen aquestes multes. Això després es recorre als jutjats i en el cas que els jutjats considerin que hi ha nul·litat d'aquestes multes es recuperen aquests recursos. Per tant, el que fem és un sistema de protecció perquè en tot el procés de recursos en aquestes multes el ciutadà no quedi en cap moment desprotegit i amb risc d'embargament. Nosaltres ara el que estem fent és recórrer sistemàticament totes i cadascuna d'aquestes multes perquè... Quantes els hi han arribat a vostès? Ara n'hi ha unes 8 comptabilitzades, no gaires. 8 només? Sí, el que hi ha hagut és milers de notificacions d'identificació. El primer que hi ha és un requeriment d'identificació. El que passa és que el govern de la Generalitat, posterior a aquest requeriment d'identificació, de moment només ha interposat 8-10 multes, perquè nosaltres considerem que el govern de la Generalitat, conscient de la il·legalitat d'aquestes multes, sap que s'està posant en un terreny molt perillós, perquè, evidentment, aquestes multes les recorreran, això acabarà a la justícia, evidentment, si la justícia declara nul·les aquestes multes com esperem, llavors jo li asseguro que no serà aquest 1% que vostè diu de ciutadans que no paguen les autopistes. El dia que quedi clar que aquestes multes són il·legals i ja quedi des del punt de vista de la jurisprudència clar que aquestes multes són il·legals, evidentment llavors ningú pagarà perquè la gent no va pagar a les autopistes per gust. El que passa és que hi ha una intimidació, una coacció i un abús de poder que fa que a la ciutadania li costi una mica més, però en qualsevol cas ja li dic, estem parlant d'un 1% sobre un volum de trànsit de 2 milions de vehicles que hi ha a les autopistes catalanes i això és una xifra absoluta molt important, evidentment. Per cert, que diumenge acabarà aquesta nova convocatòria del No Vull Que Va Pagar amb un dinar popular a Barcelona, sabem, a partir de 2:15 davant de la seu de la Caixa propietària de Vertis. Vostè hi seran aquest dinar? Sí, clar que sí. I es posaran a dinar davant de la Caixa a l'Avinguda Diagonal? Sí, tranquil·lament, no passa res. Per tant, la ciutadania... tindrem aquesta imatge, molt bé. Aquí el que està passant és que hi ha una caixa de pensions a la qual Convergència i Unió deu 24 milions d'euros i una caixa de pensions que condona els crèdits i interessos de crèdits que atorga a partits polítics, cosa que no fan cap ciutadà, oi? Cap ciutadà té la sort que li condonin els crèdits o se li retallin els interessos que ha de pagar sobre aquests crèdits, i que és la propietària d'aquesta empresa Vertis, que és la que té dins del seu Consell d'Administració a tots aquests expolítics o polítics de Convergència i Unió. No només això, és que dins del Consell d'Administració hi ha un senyor que es diu Leopoldo Rodés, que aquest senyor és president de Media Planning, que és qui controla tota la publicitat en els grans mitjans de comunicació. Clar, per això els grans mitjans de comunicació no parlen d'aquesta qüestió. No només això, és que en el Consell d'Administració de la Caixa acaba d'entrar el senyor Conde de Godó, acaba d'entrar el senyor Conde de Godó, que és el president del grup La Vanguardia i RAC1, que evidentment tampoc parlen d'aquest tema perquè està dins del Consell d'Administració de la Caixa, que al seu torn és el propietari de Vertis. Escolti, aquí el que hi ha és una trama d'interessos que uns als altres s'han anat protegint sistemàticament, que és una autèntica vergonya. I per això nosaltres anem aquest diumenge, efectivament, a manifestar-nos davant de la Caixa de Pensions i davant i en contra de tota aquesta trama d'interessos que estan fent que els catalans i les catalanes hagin de pagar cada any 700 milions d'euros en peatges quan podríem destinar-los a millorar la nostra economia i fer-la més productiva. Molt bé, doncs aquestes han estat les declaracions avui del secretari general de Solidaritat, Uriel Bertran. Evidentment, pel directe 4.0 havien passat totes les formacions polítiques, fins ara totes les
les forces polítiques per donar cada una la seva opinió. Faltava que hi hagués solidaritat i avui doncs, ha coincidit a la seva visita amb aquest inici que coneixem del rescat de la banca espanyola. Hem parlat també de què pensaven sobre aquest rescat de la banca espanyola, evidentment del pacte fiscal i d'aquesta iniciativa del No vull pagar. Nosaltres ens anem a la visió 4.0 del David Escamilla.